és la màgia, tu, sols tu, immortal. Tu tens la força, tu, sols tu, és gran. Smoking Souls porten des de la Marina Alta el ritme genuí que els caracteritza i amb el llançament de Cendra i Or es consoliden en els escenaris d'arreu del territori. I bla, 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 bla. Tot això ja ho sabem. I ara, com a espectadors, volem saber molt més. Bona tarda, Smoking Souls. Benvinguts a l'Espectador. Us farem unes preguntes que hem preparat per vosaltres i una mica picadetes i després passarem a fer les preguntes que ens han enviat els espectadors per vosaltres. La primera pregunta és una mica de presentació. Qui és Smoking Souls? D'on neix? Smoking Souls és un projecte musical d'amics també, que som de la Marina Alta, del País Valencià, i no sé, ens vam ajuntar per fer música i per compartir inquietuds musicals, i és un grup de rock, parlem valencià, entonces cantem en la nostra llengua, i res, això és el que som, una banda de rock. Què faríeu si no féssiu música? Faríem soroll, d'alguna manera, suposo. No sé, portaríem una pala d'estes que pica o algo, no sé. Això també seria música, no? A mi em molaria cuinar o el cine també em mola molt. Jo no m'ho havia plantat. Jo seria... No vull és que... plantar-me-ho. Sí, no sé, ens agraden moltes coses a part de la música, encara que la música és el que més ens ha marcat des de fa molts anys. Però, bueno, no sé, hi ha moltes coses que també ens agradaria fer, encara que com la fotografia o com... A mi dedicar-me professionalment al ping-pong, saps? Un poc més artístic. Podries forrar-te, No sé, un poc més artística, tal volta. Parlant d'art, quin llibre i quina pel·lícula ens recomanaríeu? Jo, llibre, ensayo sobre la ceguera de Saramago, i pel·lícula Frank, que està molt guapa, és de músics també, que estan molt grillats i mola molt. Buah, em pilles a mi ahí. En les pel·lícules n'hi ha moltes, llibres... Llibres n'hi ha un que em va marcar molt, tal volta no és així. És com... Compré mi Ferrari, es diu, és que els noms soc molt mal per a llibres, però bueno, hi ha molts llibres, no? I molts autors. Teo va... Teo va... Home, aquesta seria una bona resposta comuna de tot el grup, podria ser consensuada. Teo va a l'escola o Teo va al zoo, seria... Teo va al local. Molt bé, Teo va al local. Vale, Teo va de rave. De coses decidides a coses que no us agradin tant. Quina és la vostra cançó més odiada? No de Smoking Souls, sinó una que diguis, aquesta cançó, uah, l'odiem. I si la consensueu encara tindrà més valor. A tu que eres el mestre de música, tira-li. Bueno, digueu vosaltres. Assemblea. Correcte. Jo trobo que de David Bisbal n'hi ha unes quantes que no aguante, però la de Ave Maria em pareix una cançó que és un insult a la música. Per a mi és un insult a la música. N'hi ha moltes més, però... N'hi ha molts més insults. Alguna de les Ketchup també, potser. Però jo no les consideraria un insult, però que no m'agraden. De coses odiades a coses preferides. Quina és la vostra salsa preferida? Si és la teua. La maionesa. L'alli oli, també. Dient que és el Nosaltres lubricant. diem que és el lubricant de qualsevol... Clar, és que aquí en Catalunya es diu la tomata, però allà no. I la maionesa... És que sempre penso que som uns afortunats de que existeixi el pa amb tomàquet i que arreu del món no entenc per què no s'hi posa, però seria la qüestió de... Sí que li posem, però la maionesa... I l'alli oli també pense que és una salsa que allí és... Són cosins germans, no? I l'alli oli és per si tens que besar algú. Sí, és perfecte per a besar algú. Els concerts també afina la veu, no? Afina molt, sí. Imaginem-nos que no existís Smoking Souls. A quin grup us agradaria tocar?
A Bon Iver, jo, ara que estic ahí. Sí, Bon Iver. Jo en Foo Fighters. Va, Miquel, lluïste. És que en tinc molts. Fes uno ahí si ràpid. Radiohead. Jo ara cinema, més fresquet de cinema, és tu, d'Or Cinema Club, ara. Si em truquen això, millor em plantejo. Quin és el vostre lloc del món preferit? Pego. Les Rotes, Dénia. Jo el meu poble també, Pego. O sigui, N'hi ha un sentiment molt de pàtria del nostre poble. és el millor en quant a clima, en quant a tot. Pensa que estem en una zona... No puc queixar-me. Riu, muntanya, marjal, és perfecte, bon menjar. Haurem de fer un especial a Pego a l'espectador. Esteu ahí convidats, eh? 11.000 habitants, oi? Sí. Per ahí, sí. Recordeu el primer petó que us vau fer? Nosaltres? Val És interessant, però... el que ens van fer o el que van fer nosaltres? Perquè Llegeix-lo com vulguis. el d'un gos o algo també val, que et llepa la cara i dius... Ostres, Ostres! això és amor, no? Sí que el recordes. Sí, clar, sí. Crec que... Jo recordo la meva primera cobra. Sí, que tenia, igual tenia 13 o 14 anys i un estiu amb una franceseta i va dir... Sí, jo trobo que el primer mes vaig ir bé, el segon ja em van fer cobra i ja em va marcar... Espera, això és la realitat. Entonces ja vas dir, pues que em besen a mi. Sí, jo no m'atreçar. Jo no vull. Sí. Sabem que sou músics amb talent i reconeguts, però què preferiríeu, ser músics amb talent i no ser reconeguts o ser reconeguts sense talent? Jo ser músic sense ser reconegut. Amb talent, no? Amb talent. No, la pregunta és... Músic amb talent o no ser reconegut o... Jo també, com ell, penso que davant de tot volem fer música i, no sé, aportar alguna cosa al món, algo bonic, no? Sé que queda molt místic i tal, però... En això no busquem la fama. Clar, tampoc busquem... És que dir, no per a què tens que fer música. I és, no sé, si pots canviar en una cançó la vida d'una persona, penso que no sé, a nosaltres ja ens val la pena fer música, encara que n'hi ha grups que sí, doncs no sé, admires quan tenen un gran públic, no? Però finalment penses, dius, ostres, jo fas música per a mi i per a que vulgui escoltar-la, no? I per això un talent, i sempre estem, no sé, aprenent i penso que això és la nostra resposta, la meva. Ara saltarem en un precipici i anirem d'una resposta transcendental a una peculiar. Recordeu l'última vegada que heu trepitjat una merda? Ja fa temps que no. No me'n recordo l'última, però... He tingut prou sort. Però era d'aixes... L'última... Seria guapa, Espera, que me'n recordo. Trobo que en la meva vida no he xafat moltes merdes, però les que he xafat eren grans. Entonces, ha sigut com valen per a més. Sí. Què us emportaríeu a una illa deserta? Jo una guitarra. Que me queda, che. Jo també algun instrument de percussió, o sigui, és el que necessite... Jo a tots els meus col·legues. És com allò de la làmpara màgica, no? 30 desitjos més demano, no? Sí. No ho sé. És una pregunta que no ho sé. Mai he sabut contestar. Si vols, després te la podem tornar aquí. Imagineu-vos que us dic, podeu escollir un superpoder. Quin superpoder escolliríeu? Jo sempre m'ha agradat el ser mogolló elàstic, saps? Estar assentat a un lloc, no? I dir, hòstia, vull una cervesa, no? I te l'agarres, no? O... Teletransportar-te, tio, no? Ja, però pots anar a l'altre cantó, no? I dir, com va? No sé. Jo crec que... Eixa mateixa.
el de no fer mal mai a ningú. Això és un superpoder, Molaria que fos un superpoder, no? Ostres. Això és algo molt bonico. Joder. Això ho pots fer. A partir d'avui ho pots fer. És un poder que no havia pensat jo mai, això. Fixa't una cosa, només al néixer ja fas mal a algú. Vull dir que inevitablement... Sí. Joder. Des del moment zero ja està... Que bé has quedat ara, joder. Miquel. Jo viatjaré en el temps, no sé. Curiós. Per anar a 60 i pegar-se una bona farra. Ho has de Per tornar al No, a moment que... tots els anys. Acabi la farra i torni a ella. Que comenci altra volta la nit. Merda, ressaca. Clar, altra volta darrere. Parlant de ressaques, amb qui aniríeu, amb quin personatge històric, ja pot ser la vostra mare o pot ser el Che o el primer Neandertal, aniríeu a compartir una cervesa a Montseny? Però jo en tinc un personatge, el Lemmy del grup Motorhead. No seria una cervesa sola, segur. Perquè per a mi sempre ha sigut un referent de, no sé, actitud davant del rock i de la música i s'ha mort fent lo que volia fer, no? I per a mi sempre ha sigut un tio que ha dit, ostres, em molaria un dia fer-me una birra, que sé que serien més, perquè el tio... Però no sé, el Lemmy, sí. Jo en l'Ovidi. Perquè em portaria bé. Aquest estaria en el meu top 10, segur. Jo també. N'hi ha molts més, però el primer que més he Sí, vingut. clar, és una pregunta molt heavy, I a més una cervesa N'hi ha Montseny, molts, que clar, són tan bones que no la pots compartir amb qualsevol. No? Clar. Momento públic. A més aquesta que ens estem prenent, no? Sí, claro, sí. La negra. Hòstia, brindem un poquet o algo, no? Salut. Brutal, la birra. Està boníssima. I tu, Pau? Jo era Ovidi també, però si no... Pues m'aniria més de 3, clar. Què preferiu? Sant Joan o Cap d'Any? Jo Cap d'Any. Penso que és un dia especial, i fa fred i a mi mola molt de fred. Les dues. Per què eixir un dia si pots eixir 2? Això encara no ens havien respost encara, Els dos, si pot ser, però bueno. I si acaba mal, el superpoder... Imagineu-vos que ara us estan trucant i vosaltres diríeu, depèn de qui, surto de l'entrevista i me'n vaig. Qui us hauria de trucar perquè sortíssiu de l'entrevista? Hòstia, però és que això pot ser, tio, algo molt xungo en plan de que ta mare està a l'hospital o algo, saps? No, però si és ta mare, dius no. Ja després. Però si és... Ja, però tu no ho saps. Entonces, si és algo que tens el nom ahí, pues... Dave Grohl, que està tocant-me per tocar en Foo Fighters. Tens la cara de Dave Grohl, perquè quan crida Dave Grohl li quis la seva cara. No, però m'ha enviat un WhatsApp. Diu, agárrame el mòbil, tio. Ostres, que difícil. Clar, perquè té que estar viu, no? No pot ser un personatge que ja estigui mort, clar. Bueno, de fet, tenim la sort de que pots respondre el que et doni la gana, o sigui que si està mort... No sé, és molt difícil. Però en teniu 2 pendents, i se la podeu deixar pendent, però teniu que contestar. Ha de ser una persona o un número. Si eixira la data del meu cumpleaños, per exemple, diria què? O no, o passe d'agarrar-lo, però ha de ser important. He d'eixir de l'entrevista, no ho sé. Ai, ostres, és molt difícil això. El Lemmy, que diria, hòstia, Lemmy, ara ix. Sí, ara avui ja ha declarat el meu amor per ell. A quina època de... Imagineu-vos que tingués una màquina del temps, abans algú volia poder viatjar en el temps, a quina època del temps, de la història, us agradaria poder passejar i mirar i observar com anava?
I també del món, vull dir, podeu dir Egipte, les piràmides. A mi m'agradaria el... A 60 o a 70, una època que n'agradaria una bona farra. 60, 70, 80... Hi ha consens, vull dir que no és una cosa... Sí, per ahir. A la meva a Woodstock. Jo te'l volto abans. 60 de 70, però fora de sí. A Woodstock o algo, no? Estaria guapo. Anglaterra o... Els inicis de la música més en directe, no? De quan va eixir el boom este de fer concerts en directe, que igual m'enganya ara i queda fatal, no? Però, no sé, sobre els 40, 50, a lo millor, que sé que abans n'hi havia música en directe, no? Però, no sé, els 40-50 estaria guai. Molt bé, i anem acabant amb les preguntes que tenim preparades, però abans n'hi ha dues que són complementàries i són: què preguntaríeu a Smoking Souls? I penseu que la següent és quina seria la resposta, O sigui que, a veure, no us animeu a... Què preguntaríem? Nosaltres, a nosaltres mateixa. Jo diria, però tu estàs loco, tio. Què estàs fent? Tu estàs deixant tot el que tens en la vida per anar-te amb els teus col·legues d'ahir, patapim i patapam, saps? No, sí, però preguntaria, per què feu això? Però clar, en plan, s'heu donat compte de que esteu perdent tot. Quina bogeria esteu fent, no? Un poc això, sí, això seria. I la resposta seria? Perquè sí. No, seria, home, n'hi ha moltes, o sigui... Diria l'Ovidi perquè vull, no? Perquè vull, sí. Una és eixa i l'altra és perquè... Per necessitat també, no? O sigui, penso que fem això perquè és una droga, no? És una necessitat. Una addicció forta, saps? Quan comences no pots parar. Ens mola tocar, som col·legues, ho duem de puta mare, m'ho passem bé, que millor, saps? No, i al fi i al cap has fet d'una cosa... Has fet algo molt del teu dia a dia, no? Molt espiritual al final, no? És com... És la teva passió, no? És com que ho deixaries, trobo que quasi tot, per això. Entonces, ho fas un poc per esa manera de, no sé, sentir-ho, no? El que dic Carles, no? Una cosa que ha començat tan petita, no? De ser 4 col·legues al local ahí, saps? En birres i veus que a poc va, hòstia, la gent te'n vas a 500 quilòmetres de casa i hi ha gent cantant les teves cançons, no? Nosaltres flipem. No pots parar perquè dius, fins on arribarà, saps? Si no, dius, hòstia, quan cada vegada tens un caramelet més que mola més. És molt difícil perquè, bueno, tots sabem, no? El tema econòmic, no? És molt necessari poder viure, no? Però trobo que al final, ara mateixa, en la nostra etapa, no? Penso que valorem més aquestes coses que diabolo d'anar a un lloc, no? O jo que sé, en Barcelona, que la sala ara estarà plena, no? I per a nosaltres, que fa 2 anys havíem tret nòmades i vam anar a Barcelona i estava buit, no? I ara està ple i... Ostres, sorprens contínuament. És molt intens. Penso que és algo molt intens i t'ho vius i al fi al cap no pots deixar-te-ho. És com... És dur, però a la vegada és molt bonic. Sí. Suposo que les coses que quan les fas amb el cor s'acaben transmetent i contagien. Sí, i lo bonic d'això és que sempre ho han fet per amor a l'art, no ho han fet en ningú moment, ha sigut per pasta. Si no, ja m'ho haurem deixat ja. Sí, ja fa temps. No, però sí, és un poc això, no? El que no estem així per la pasta, no? Estem així perquè és la nostra passió, no? Entonces... Molt bé, passarem a les preguntes que ens han enviat els espectadors a través de les xarxes socials i mireu, si agafeu el telèfon sentireu una pregunta que ens ha enviat, sí, agafeu-lo, i que si de cas, si esteu en silenci la sentireu tots, però ens l'ha enviat la Su des de WhatsApp. Ah, sí, no? Sí que trobo que sé qui és, sí. Hola, Su. Hola. Bones, sóc la Su, sóc de Barna i m'agradaria saber per què us dieu Smoking Souls. Buah, esta és la que sempre volem que no me la falli. Redoble. Per què el nom? Su, no tenim. Pues mira, el nom és, primerament, és
És un nom que no ens representa ara mateixa, com a banda, com a significat, encara que, bueno, ens agrada fumar i això, sí, però ara mateixa jo moltes voltes penso, joder, pues no sé, em canviaria el nom, no? Però també li prens un poc li tens carinyo ja, no? I a part com va ser un poc com algo estètic en la nostra... Però n'hi ha que contar com va així, tio, per què, saps? Entonces teníem el primer concert, teníem que fer el primer concert i tenien cançons però no tenien nom encara. I ens vam asseure, vam començar a fer el que millor se'ns dona també a banda de tocar, que és fumar. I van dir, de sí, no mos alcem fins que no tinguem nom. I teníem 2 llibretes i van fer una llibreta de si tinguérem un grup punky, com mos tindrien que dir. I aquesta llibreta estava tota plena de noms, però hi havia Mortal Kombat 4, i de noms serios, zero. No hi havia ningú. I al veure'ns així, fumant, parlant i això, ens va sortir aquest nom. Va ser un poc com... Jo estava buscant no sé què a internet, trobo que estava buscant nombres guapos para grupos noveles, ¿no? Para grupos, ¿sabes? O si algo, voy a tener suerte, ¿no? Y sí, no es de coña, ¿eh? I va ser, ostres, i de repente, no sé, on vaig ir a un MySpace, que en l'època, no? Bueno, això fa 7 anys, tampoc fa tant, però... I jo vaig veure el nom, no? A no sé quin comentari, no sé, Smoking Souls, no? I de repente mos va entrar, no? Va ser com... I de repente mire i estaven tots fumant, hi havia uno que a 2 bandes, no? I era com, tio, pues ja està, no? El que mola molt és que després de ficar-nos el nom, tu ficaves al Google Smoking Souls i la segona pàgina era una pàgina pornogràfica. I un dia el pare o la mare d'algú de nosaltres va entrar a buscar a veure si hi ha alguna cosa i va entrar a la pàgina. I els meus fills fan exercici físic, no? Però també el van posar i no sabíem que arribaria... Quants noms de grups han sortit així no et puc explicar massa, no? És com un accident, i realment jo recorde un poc el moment que jo vaig dir, ostres, escollim segur, perquè, ostres, el nom mestre igual està amb nosaltres molts anys, no? Sí, ja va, igual. I a aquesta època cantàvem tant en anglès, en castellà, en valencià, no? Fèiem música perquè teníem inquietuds i no ens plantejàvem tampoc això de fer gires, concerts, simplement fèiem versions de grups que ens molava també i no teníem tampoc molt clar com a banda que volíem fer. El Pau des de Terrassa ens preguntaria quina seria aquella cosa... No, des de Facebook ens ho ha preguntat, aquesta vegada no la sentireu, ens ha preguntat a través de Facebook quina seria aquella cosa que us tatuaríeu, en plan, és una cosa que m'ha impressionat tant que me la tatuaria. Pues la veritat és que dels meus millors amics és tatuador i no m'he fet un tatu per això, perquè no sé ni què tatuar-me ni on. I ara... A mi m'encanten els tatus, però els tatus talegueros, és que tenen una història darrere i no sé què em tatuaria, però sé que m'ha tatuat ja així i recorde l'últim dia de carrera, presentació de TFG, acabar de festa de Mañaneo i això amb una casa i tots estudiants de Belles Arts i casualment hi havia una màquina de tatuar allí i van dir, és una senyal. I es van llevar les sabates, els calcetins i vaig començar a rular la màquina. Que bo. Brutal. Jo l'ensenyaré el tatuatge. Tal volta, igual quede com un soso o el que siga, no? O un típic... Però igual, no sé, provaria algo com... No sé, disfrutar el moment o alguna cosa d'aquestes, no? Saps? No l'he sentit així, no? No l'he sentit així. Sí, que igual queda molt... Però no, és que realment, jo què sé, tampoc no m'agrada molt tampoc posar-me res així, no. Molt bé, per anar acabant, una de les coses que fem amb totes les entrevistes és que, com que nosaltres som l'espectador, ens agradaria que ens féssiu un petit dibuix d'aquell espectador que més us hagi
que més us hagi sorprès, o que més us recordeu, no? O que diguis, mira, aquest espectador, ostres, em va xocar, no? Diguéssim, si voleu podeu repassar que eren els dibuixos de tota la gent que hem anat entrevistant. Però no ho he entès. Mira, si veus entendràs millor. Que tindrien que posar alguna cosa sobre algun seguidor, algun espectador. Sí, l'espectador que més t'hagi sorprès. Però mentre estàvem tocant... Sí. Uau. Jo és que sempre pensé mal. Jo me recordo quan van tocar l'acampada jove en el pobre xic que li va agarrar un xungo i va caure, es va desmaiar, no sé si va tenir un atac d'epilèpsia. I es va obrir ahí tot. I com no he pogut parlar mai amb ell, igual m'hauria de dir. Espero que estiguis bé. Va, però algo més... Ja, algo més bonic, va. Algo més... Que sense despreciar al xicot. I que si ens veu... Pues esperem que estigues bé. Estàvem molt preocupats per tu. Valen coses molt de conya. Sí, però Sí, mira, n'hi ha que... sí, saps? Recordo que els catarres van dibuixar una seguidora japonesa o coreana que sabia crits en plan, visca el Barça. Ai, és que nosaltres no... És que nosaltres no hem anat encara. No, però vull dir que són els únics que han fet algun rotllo internacional en aquesta llibreta. Bueno, a mi em sorprèn molt la gent que puja dalt d'altra gent, no? Que fa el rotllo síndrome castell, no? I em pareix superguai. Però la gent que puja dalt o la que aguanta? La que aguanta és pitjor. A mi em sorprèn més. Ja, em sorprèn més el que està aguantant. Bueno, suposo que el que es ven és l'equip, no?, dels dos. Sí, clar, em pareix molt guai, perquè llavors tens com un contacte directe, no?, amb ells. Més concretament, no? Ja, és que no sé, tio. Però no tenim que cal formular tant, no? Fem un dibuixet en el que aguanta i li diem a tu, per aguantar tant, per aguantar el nostre concert i aguantar a la teva companya, no? Que era el que realment li molava. A tu no el molava el grup. A tu no el molava i damunt estava aguantava. Pues a ell, el típic perfil de persona que aguanta molt. Fes-li bona esquena perquè aguante bé. Ui, És difícil. No, és que Pau és l'artista del grup. Ah, bueno, no, fantàstic, va genial tenir-ho. Pinta quadres i coses d'així. Coses d'així. Ah, mira, pots fer-ho a l'altra pàgina? ai, clar que sí. Bueno, mentre Aneu parlant, fent el mentre dibuix, vas si de cas, dibuixant, us proposo que fem un brindis... Que a mi no em queda birra, ja. A nosaltres tampoc. Bueno, mira, ara vindrà el... Mira, anem a repartir-la. Això és com bons companys, sí. Això està calentufia. Fem un brindis per vosaltres, Ho sé, Miquel. perquè el nou disc la peti molt i perquè tots els espectadors puguin gaudir a tope de la vostra música. I per vosaltres que ens heu acollit. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.